Les màquines ja han començat a treballar per reformar l'SkyPark de Sant Llorenç. Tot i ser un dels projectes més votats als pressupostos participatius, el nou SkyPark no es podrà fer de moment. Així que l'Ajuntament s'ha compromès a adequar les instal·lacions actuals. A la mateixa zona hi ha uns jocs per a nens i nenes que es traslladaran a la part nord de l'espai, segregant els dos usos d'aquest parc, l'infantil i el juvenil. Aquesta és la notícia amb la qual comencem l'informatiu migdia d'aquest dimarts 17 de setembre, però hi ha més notícies que avancem en titulars. La renovació del Plan PIBE ajuda a mantenir un bon nivell de vendes de vehicles. La venda de turisme s'ha incrementat un 55% respecte a l'any passat. Aquest agost s'han matriculat 157 cotxes a la ciutat. Des d'aquest dilluns, Francisco Aguilar és el nou director de la delegació terrassenca de la ONCE. Aguilar, empresari i administrador comercial, substitueix a Rosa Díaz, que deixa l'oficina local després de 6 mesos. La llegenda de l'NBA, Dominic Wilkins, ha ofert un clínic organitzat pel BBVA aquest dilluns a l'Esfèric. 80 nens d'entre 12 i 16 anys han pogut aprendre alguns fonaments de l'estrella nord-americana. L'Ajuntament ja ha començat les obres de millora de l'SkyPark de Sant Llorenç. El nou disseny de l'espai l'ha fet la mateixa comunitat skater, que ha decidit canviar l'ubicació de les rampes i els elements prefabricats i crear un espai central més ampli. Les obres duraran un mes. No hi haurà nou skatepark, tot i que era un dels projectes més votats dels pressupostos participatius. A canvi, es milloraran les condicions de l'actual instal·lació. Les obres han començat aquest dilluns i es perllongaran durant 4 setmanes. Eger Skate, la comunitat de joves practicants d'aquest esport, va demanar al consistori que millorés l'espai de Sant Llorenç, construït el 1995 a la confluència del carrer del Montcau amb l'avinguda del Vallès. L'skatepark de Sant Llorenç té una superfície d'uns 1.100 metres quadrats i consta d'un conjunt de rampes i de 4 elements prefabricats on els aficionats a aquesta disciplina poden fer salts i acrobàcies. Les obres serviran per redefinir tota la zona segons la proposta elaborada per la mateixa comunitat skater que ha dissenyat el nou espai. Així es canviaran d'ubicació els elements prefabricats, creant un espai central més ampli i portant els mòduls a als extrems de la pista actual i a la plataforma superior sud, actualment buida. També es repararan els elements malmesos per l'ús i el pas del temps. A la mateixa zona hi ha uns jocs per a nens i nenes que es traslladaran a la part nord de l'espai, segregant els dos usos d'aquest parc, l'infantil i el juvenil. L'obra es completarà amb la instal·lació de cartells amb les normes d'ús i d'identificació de l'espai. Els treballs van a càrrec de l'Ajuntament a través del Servei de Gestió de l'Espai Públic. La venda de vehicles a Terrassa torna a pujar. El mes d'agost es va tancar amb bones xifres. A la ciutat van matricular-se 157 cotxes, un 55% més que el mateix període de l'any passat. El mes d'agost ha estat molt positiu per les vendes de vehicles a Terrassa, gràcies en part al manteniment del Plan PIBE 3, les ajudes del govern espanyol. En comparació amb l'any passat, s'ha incrementat en els segments principals. En el dels turismes, l'increment ha estat d'un 55%. Aquest agost seran matriculat 157 unitats. En canvi, en l'acumulat de l'any, les xifres ja no són tan positives, ja que les matriculacions han caigut un 14% fins a les 1.182 unitats. La davallada en 2 anys encara és més alta, gairebé la meitat. També els tot terreny han vist incrementat el seu volum de vendes. A l'agost seran matriculat 45 unitats, un 67% més que el mateix mes de l'any passat i gairebé el triple del que es va vendre a l'agost del 2011. En els primers 8 mesos de l'any s'han matriculat 264 4x4, un 7% menys que l'any passat. Més encara, s'ha incrementat la venda de motos a l'agost. Les matriculacions d'aquest mes gairebé doblen les de l'any passat fins a les 65. Les acumulades dels primers 8 mesos de l'any s'han mantingut invariables respecte a l'any passat i sumen 389 unitats. A diferència del que ha passat a Terrassa, el volum de matriculacions ha crescut en el període de gener-agost al conjunt de Catalunya i també de l'Estat.
Ferrocarrils de la Generalitat aposta de nou per les xarxes socials. La companyia disposa d'una aplicació per denunciar l'incivisme a través del mòbil. Ara també s'ha impulsat un concurs a través d'internet. L'any passat, Ferrocarrils de la Generalitat van crear una aplicació per tal que els usuaris poguessin denunciar conductes incíviques a les línies de tren. En un any, l'empresa ha rebut 3.000 alertes, la gran majoria, tres quartes parts, referent a la línia Barcelona-Vallès, la resta a la línia Llobregat-Anoia. Les denúncies més freqüents dels usuaris són seients bruts, seguit de les que es queixen de música alta, de passatgers sense bitllet i de gent asseguda al terra dels vagons. Ferrocarrils ha pogut actuar en el 56% de les denúncies. Precisament per promoure el civisme, Ferrocarrils de la Generalitat ha impulsat un concurs a les xarxes socials. Cada setmana es publicaran al Facebook i al Twitter il·lustracions relacionades amb conductes inapropiades. Els participants han de proposar una frase que ajudi a resoldre les situacions d'una manera divertida i desenfadada. Es valorarà l'originalitat i la creativitat, així com els retuits i els m'agrades al Facebook. Els guanyadors podran triar dos forfets a la Molina, dos forfets a la Vall de Núria o dos bitllets al Trans Montserrat. Canvis a la direcció de la delegació terrassenca de la ONCE. Francisco Aguilar és el nou director, substituint a Rosa Díaz al capdavant de l'oficina de Terrassa. Aguilar és empresari i administrador comercial de formació. L'alcalde Jordi Ballar ha destacat la important tasca de l'organització i la seva constant col·laboració amb la ciutat. Des d'aquest dilluns, la delegació terrassenca de la ONCE té nou director. Francisco Aguilar, provinent de la direcció de l'oficina de Cornellà, substitueix a Rosa Díaz, que després de 6 mesos a l'oficina local, el seu destí és ara Salamanca. Tot el parlament de la directora sortint ha estat per elogiar la ciutat i els afiliats de Terrassa. Francisco Aguilar, empresari i administrador comercial de formació, forma part de la ONCE des del 1997, on ha ocupat diversos càrrecs de responsabilitat. Aguilar arriba amb vocació de donar servei a tots els afiliats. Esta agencia, la particularidad que tiene es que gestiona muchas poblaciones con el volumen de afiliados y vendedores que ello supone, y es un reto importante para mí. Yo, en un principio, vengo aquí para dar servicio a todos los afiliados y vendedores que me lo soliciten, que es la, al fin y al cabo, la finalidad que tiene la ONCE. L'acte ha comptat amb els representants de l'organització de cecs i amb l'alcalde de Terrassa, que ha destacat la important tasca de l'organització i la seva col·laboració amb la ciutat. I avui podem dir doncs, que si Terrassa és una ciutat doncs, accessible, és un referent a totes les polítiques de normalització i de dignificació de totes les persones, realment doncs, és possible gràcies a aquesta xarxa d'entitats i gràcies al treball que fan doncs, associacions com la ONCE. Sense això, evidentment, doncs, no podríem ser un referent, no haguéssim tingut aquesta distinció com una de les ciutats més accessibles d'Europa i no haguéssim pogut firmar doncs, aquest pacte per l'accessibilitat universal, que en el fons doncs, és gràcies també a la feina que fan les entitats. La ONCE de Terrassa presta servei a 482 afiliats i compta amb 143 agents venedors. A Espanya, la ONCE té 71.000 afiliats, 10.000 a Catalunya i genera uns 136.000 llocs de treball amb uns 21.000 venedors, 3.000 dels quals a Catalunya, tots ells amb discapacitat visual. La ONCE celebra aquest any el 75è aniversari i 25 anys de la seva fundació a Catalunya. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 24 anys de nacionalitat espanyola i veí de Sabadell, acusat de corrupció de menors i tinença de pornografia infantil. El presumpte pedòfil es feia passar per una noia en diferents perfils falsos al Facebook i demanava nois d'entre 10 i 13 anys imatges de tipus sexual. La policia ha identificat 40 víctimes menors i podria haver més. El detingut es guanyava la confiança dels menors i els demanava fotos seves despullats. Després els demanava que es masturbessin davant la càmera i si es negaven els amenaçava en publicar a internet les fotos que ja tenia. L'home havia arribat a contactar amb 350 menors. El detingut, que feia d'entrenador en una escola de futbol per a nens, ja ha ingressat a presó amb la prohibició d'accedir a les xarxes socials. És una llegenda de la NBA i sempre serà recordat per les seves esmaixades. Dominic Wilkins ha estat aquest dilluns a Terrassa per impartir una sessió tècnica a l'Esfèric. 80 nens d'entre 12 i 16 anys han pogut aprendre alguns dels fonaments del bàsquet de la mà de l'estrella nord-americana. Una llegenda de la NBA, Dominic Wilkins, ha passat aquest dilluns pel pavelló de l'Esfèric en el marc d'un clínic organitzat pel BBVA. 9 vegades All-Star amb la samarreta dels Atlanta Hawks, Wilkins és recordat com un dels millors esmaixadors de la història.
Són especialment mítics els seus concursos d'esmaixades als anys 80 amb Michael Jordan. En un d'ells, precisament, Jordan va immortalitzar un gest que ha passat a ser una icona de màrqueting. Els millors concursos d'esmaixades de la història van ser els meus amb Michael Jordan. Els grans jugadors d'avui no hi participen perquè no volen saber qui és el millor. Wilkins està de gira per Europa acompanyat pel director d'operacions d'NBA Europa, Neil Meyer. A l'esfèric, 80 nens d'entre 12 i 16 anys han seguit les instruccions de l'estrella nord-americana i han pogut aprendre alguns dels fonaments del bàsquet. Els nens d'avui no tenen la mateixa passió pel bàsquet que abans. Cal treballar més i més intensament amb ells. Després de la seva etapa a Atlanta, Wilkins va provar sort a Europa i no li va anar gens malament. Va jugar a les files del Panathinaikos grec i el 1996 va aconseguir l'Eurolliga davant el Barça. Wilkins encara no reconeix que el tap a l'últim moment a Montero va ser il·legal. It was good or not? What do you think? Excellent. Va ser un tap excel·lent. Un molt bon tap. Very good block shot. L'exjugador del Panathinaikos encara segueix el bàsquet europeu i admet que els últims anys ha millorat molt. El bàsquet a Europa és fantàstic. És millor any rere any. És sorprenent la velocitat amb la que creix. Dominic Wilkins és actualment el vicepresident d'operacions dels Atlanta Hawks. A l'esfèric també ha vingut acompanyat d'un mite del Barça, Aldi Norris. No deixem el bàsquet, parlem ara de la primera jornada de la Copa Catalunya. En categoria masculina, el conjunt de Xavi Camacho va sortir victoriós de la pista del Vendrell, on va guanyar per 64-70. L'esfèric va caure contra la UE Sant Cugat i a Connotació Terrassa va perdre davant l'AE Minguella per 49-59. A la Copa Catalunya femenina, derrota també de la JET a Can Jofresa. La primera jornada de la Copa Catalunya masculina de bàsquet s'ha saldat amb només una victòria per als equips agarencs, la que va aconseguir dissabte el Sant Pere Salmania a la pista del Vendrell per 64-70. Tot i el triomf, el conjunt de Xavi Camacho no va tenir un partit plàcid. La igualtat va ser màxima en els dos primers quarts i no va ser fins al tercer quan els terrassencs van encarrilar aquest primer compromís. Ferran Arús i Albert Lindez, amb 19 i 11 punts respectivament, van ser els màxims anotadors. En el mateix grup 2 no va córrer la mateixa sort l'esfèric, que en el derbi comarcal del cap de setmana va perdre per 62-54 amb la Unió Esportiva Sant Cugat. L'equip de Manel Blanco va acusar els nervis del debut davant un rival que va manar en el marcador pràcticament tot el partit. Només en el segon període es va veure un esfèric més rocós, però a partir del tercer quart els santcugatencs van ser molt superiors i no van donar opcions a la sorpresa. Xavi Palou, amb 12 punts, va ser el màxim encistellador dels agarencs. Al grup 1, el Club Natació Terrassa, que debutava a casa, va caure davant un altre nouvingut a la categoria, el Minguella, per 49-59. El conjunt de Vicente Gómez va fer un notable partit en defensa, però li va faltar major clarividència en atac. Tot i això, va mantenir-se en el partit fins al darrer quart, moment en què els badalonins van sentenciar. La inspiració en atac de Valle, autor de 26 punts i 8 rebots per 30 de valoració, va ser clau en el desenllaç del partit. Parlem ara d'hoquei femení. Aquest any no hi haurà cap equip terrassenc a la final del Campionat de Catalunya. Les semifinals d'aquest dissabte van deixar fora les noies de les Pedritxes i de la Gara. La final serà entre el Júnior i el Polo. I els dos equips agarencs eliminats es disputaran el tercer lloc. Després de 7 anys consecutius retenint el títol a la ciutat, 2 per l'Atlètic, 2 per la Gara i 3 pel Club Deportiu Terrassa, aquesta temporada no hi haurà cap aspirant agarenc a guanyar el Campionat de Catalunya femení d'hoquei herba. Les semifinals d'aquest dissabte van deixar fora qualsevol opció. El Club Deportiu Terrassa va caure clarament per 0-3 davant el Júnior a les Pedritxes, en un partit que es va resoldre en 5 minuts. Les santcugatenques van sentenciar amb 3 gols pràcticament seguits. En el minut 15, Paz Codina recull el refús de la portera del Club Deportiu Terrassa, el xut de penal córner de Jennifer Plas, per fer el 0-1. 2 minuts més tard seria Maria Romagosa qui marcaria de penal directe. En el minut 20, la davantera visitant connectaria amb Anna Gil, que culminaria un ràpid contraatac amb el 0-3. L'altra semifinal entre Polo i Club Egara va ser molt disputada amb victòria per les barcelonines per 2-1. Després d'una primera part sense gols, Dominic Fortun va avançar les de la Diagonal. Sílvia Carol va equilibrar el partit de nou, però Iana Beruxilo va acabar donant la victòria al Polo en el darrer minut. Dissabte, a partir de la 1 de la tarda, hi ha les Pedritxes. Júnior i Polo lluitaran pel títol. Abans, però, el Club Deportiu Terrassa i Agara disputaran el partit per la medalla de bronze.
5.000 corredors. Aquesta és la xifra que s'han marcat els organitzadors de la mitja marató de Terrassa per al 2015, un increment que s'ha previst en el pla estratègic per als propers 3 anys. Esport, solidaritat i ciutat són els pilars bàsics per on gira el pla estratègic de la mitja marató de Terrassa per als propers 3 anys. Un document que pretén oferir un conjunt de propostes esportives, socials i culturals que potenciïn l'esport popular, esdevinguin un sistema d'integració i suport a les persones i facilitin la vinculació ciutadana. Aquest divendres, els responsables de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa han donat a conèixer aquest pla estratègic, amb l'objectiu que el 2015 un total de 5.000 corredors participin en les dues curses, la mitja i la Sant i Centelles. Per fer 5.000 corredors vol dir que tens de fer una preparació d'estructures i d'infraestructures adient aquest nombre de participants. Hem de ser prou hàbils i hem de fer les previsions necessàries perquè pugui participar el major nombre de gent, sobretot de la ciutat. Totes les curses no creixen, creixen les que tracten bé les persones i els corredors. I si una d'elles és Terrassa, doncs estem contentíssims. Els preus de la inscripció per a la 15a mitja marató i la 9a cursa Sant i Centelles del 26 de gener es mantenen, amb un descompte del 50% per a les persones que acreditin estar a l'atur. Durant la vetllada es van anunciar algunes novetats, com que s'habilitarà el pàrquing del centre comercial Eroski per a tots els que vulguin desplaçar-se en cotxe des de fora de la ciutat. A lleure, busos, llançadores fins a la sortida. També s'ha previst un paquet turístic en coordinació amb la regidoria de turisme, una concentració d'entitats solidàries, un concurs de fotografia i un curs de primers auxilis amb Creu Roja, entre d'altres accions. Durant la presentació del pla es va donar a conèixer el cartell de la propera edició de la mitja, elaborat pel fotògraf Jordi Canyameres i que té com a protagonista l'atleta Nacho Cáceres. Al corredor del Futbol Club Barcelona ja se li ha cursat una invitació, així com a altres atletes de primer nivell com Carles Castillejo o Jaume Leiva. Marxem ara fins a Rubí. La població vallesana ha recuperat el celler cooperatiu, un edifici modernista construït als anys 20 per allotjar pagesos del poble. A partir d'ara, l'equipament servirà per fer-hi actes socials i culturals. La primera activitat que ha acollit ha estat el tast final dels Premis Binària, guardons que reconeixen els millors vins de Catalunya. Després de 25 anys tancat, el modernista celler cooperatiu de Rubí torna a fer olor de vi. A l'històric edifici s'hi ha celebrat aquest dilluns el tast final dels Premis Binària, creats aquest any pel portal badavi.cat i que han d'escollir els millors vins de Catalunya. Els 24 enòlegs i sommeliers catalans que han participat al tast han avaluat els 200 vins catalans finalistes dels 730 que s'hi van presentar de les 12 denominacions d'origen del país. Agrupats en 4 taules segons el tipus de vi, els professionals els han puntuat en vista, olfacte, gust i harmonia general. Promoure els vins catalans, donar a conèixer el bons que són els vins catalans, de la mateixa manera que hi ha uns premis Gaudí que posen en coneixement dels espectadors les bones pel·lícules catalanes que es fan, doncs posar en coneixement dels consumidors els bons vins catalans que es fan. Que Catalunya és l'únic país del món on es consumeix menys vi autòcton que no pas fora. Per tant, hi ha un marge molt gran per créixer el mercat interior. La gala final dels Premis Binària es celebrarà l'11 d'octubre a Vilafranca del Penedès. Allà es coneixeran i lliuraran les medalles d'or, plata i bronze de cadascuna de les categories de vi català. També es premiarà el millor vi de cada denominació d'origen i el millor ecològic de cada categoria. Amb la rehabilitació del celler cooperatiu, Rubí recupera un edifici construït per l'arquitecte César Martinell als anys 20 a instàncies de 119 pagesos del poble. Ara, però, l'equipament servirà per fer-hi actes socials i culturals. Les obres s'han fet amb el finançament de l'Ajuntament de Rubí i del govern espanyol. He intentat deixar-lo de la manera més semblant possible a com estava abans. A les finestres no hi ha vidres, és a dir, entra l'aire de fora, perquè eren així els cellers. Per tant, hem volgut, malgrat que ara l'ús sigui diferent, hem volgut mantenir l'esperit, diguem, que tenien els cellers de l'època, que eren uns llocs de treball, i per tant que no calia doncs, cap calefacció ni res d'això. El celler cooperatiu de Rubí s'inaugurarà de forma oficial a finals d'octubre. La pel·lícula Gran Piano ja té data per la seva estrena. Arribarà a les sales comercials el proper 25 d'octubre. Recordem que part de la pel·lícula està rodada al Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa. De fet, i durant uns dies, el plató es va convertir en un dels grans teatres de Chicago
i molts terrassens van treballar d'actors figurants. Es tracta d'un treball dirigit per Eugenio Mira. La pel·lícula compta amb la participació d'actors com Elijah Wood o John Cusack. Abans de la seva estrena, Gran Piano es podrà veure al Festival Internacional de Sitges el proper 11 d'octubre. I és que la pel·lícula ha estat escollida per inaugurar el certamen d'aquest any. Arriba el moment d'acomiadar-nos i avui ho fem amb imatges de l'exposició d'escultures del terrassenc Josep González, una mostra que es pot visitar a la Biblioteca del Districte 6, a la Rambla Francesc Macià, fins al 30 de setembre. Tindran més notícies al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i al Facebook i Twitter. Gràcies per la seva atenció i fins demà.